Galeries Passeig Sant Cinema, el nostre principal objectiu és tenir una base important de cinema i també tenim un apartat de literatura i cinema on intentem doncs, projectar totes aquestes novetats que estiguin relacionades amb personalitats del cinema o també que estiguin relacionades amb la temàtica. Ens agradaria que la cultura estigués a l'abast de tothom. Aleshores, fem molt d'esforç per tenir sempre una secció cinematogràfica molt, molt, molt bé de preu, molt assequible, perquè tothom pugui venir i endur-se un llibre per 5 euros.